molt bé. Aviam, això és un trosset de haixís. Sí. Que ho amagaré? Sí. Jo m'aixecaré i la guardaré dins la maleta. Pues dona, obrirem. L'ha portat vostè, això, eh? Sí. No, vull dir, deixar constància pública aquí, davant del sergent, no fos... No, jo no m'he prestat a fer això, tu sabràs. Ho he portat jo. Molt bé, molt bé. Deixem constància pública davant l'audiència. La situarem en una de les maletes, per exemple, aquesta mateixa. Aquella senyora diu el seu bolso, sí, sí. Un moment, què vol dir, sergent? Sí, no, aviam. Els gossos aquests són com qualsevol gos. L'únic que canvien és quan li donen l'ordre de busca. Aquell gos ja està amb moltes ganes de començar a buscar. Ja, o sigui, perdó, ara, si està excitat el gos, és perquè té ganes de començar a buscar, no perquè intueixi que hi hagi res. No. Perfecte, no, és que la manera d'entrar podria fer pensar que és que ja intueix, perquè aquesta distància no és possible, no? No. No és possible que ho oloris. No, però té ganes de començar a buscar. Bé, ja que he dit que aquest gos és el que va trobar farà un parell de setmanes allò que vau veure vosaltres a Cornellà. Sí. Ja hi va. A veure. Veus? Ell ja és un gos veterà i ja no necessita tant del seu guia. A la senyora, digui que vagi la senyora, que s'ho faria. No el desconcentrem. El seu guia li va assenyalant el mateix que l'altre, allò que vol que miri. Suposo que saltarà la senyora aquella. Bueno, no li diguem res, perquè si no... I ara veurem la manera que té de senyalar. La manera que té de senyalar és rascar amb la pota i li senyala al seu guia on està amagada la droga al lloc exacte. Llavors, això m'agradaria comentar-ho. El tema del premi que li donen, de quan ha trobat, nosaltres ens ha assenyalat aquella maleta. Llavors, nosaltres el que faríem seria retirar la maleta aquella i veure si ja està o no està amagada la substància. Llavors, la manera que té de recompensar és donant-li el seu premi, que és aquest que nosaltres diem motivador. És que ho ensenyo perquè m'agradaria desmentir el tema aquest de que droguem els gossos, perquè els que busquen droga... Hi ha una llegenda urbana. Sí, una llegenda urbana que parla que els gossos troben que la motivació que condueix els gossos a detectar, a trobar la droga amagada, és perquè són consumidors.